Nois i noies, què esteu fent? Estem xerrant, pensant en la gran quantitat de cotxes que hi ha al nostre planeta i en el combustible que utilitzen per funcionar. Ai, caram! Doncs si voleu, en podem construir de ben ecològic, que només funcionarà amb aire. Us hi engresqueu? Perfecte, som-hi! Hola, som els alumnes de tercer, de l'Escola Jacint Verdaguer de 6, i ens diem Berta, Pol, Jofre, Aniol i Carla. Avui us presentarem el nostre cotxe ecològic. Què necessitem? 6 palletes, Una cartolina rectangular, un globus, 4 trossos de cinta adhesiva. una agulla d'estendre. Com el construïm? Per començar, col·loquem les palletes damunt la taula, de forma que siguin paral·leles entre elles. A continuació, inflem el globus i l'enganxem paral·lel al cartó. D'aquest, tapem la sortida amb una agulla d'estendre. Després posem el cartó sobre les palletes. Finalment, traiem l'agulla d'estendre i... A córrer! En aquest experiment, observem la tercera llei d'Isaac Newton, d'acció i reacció. Aquesta diu que sempre que un cos exerceix una força sobre un altre, aquest segon cos exerceix una força igual i de sentit contrari sobre el primer. En aquest cas, quan el globus es deté, al seu interior les partícules estan en moviment continu i interaccionen amb les parets del globus, però el cotxe no es mou. Però quan obrim el globus, el gas de dins expandeix, surt i fa impulsar el cotxe endavant. Això és l'acció entre els dos cossos. Esperem que us hagi agradat. I ara a veure si us engresqueu a repetir-lo a casa